Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i sonríele a la vida. Martorell dona el tret de sortida a la Festa Major 2026 amb una primera jornada marcada per la cultura popular, la música i la diversió. Els gegants, la coral Ars Nova i la secció sardanista han sigut alguns dels protagonistes d'una tarda-nit que ha omplert els carrers de la vila de vida i que ha culminat amb una gran festa nocturna. L'inici s'ha produït al passeig del Quarter amb la plantada del seguici festiu. Poc després, la cercavila ha creuat la vila fins a arribar a la plaça, on s'ha celebrat l'acte de festa major, dedicat, entre d'altres, a la coral Ars Nova i a la secció sardanista que enguany commemoren el seu 50è aniversari. La tarda també ha inclòs els balls de seguici festiu i una nova cercavila amb la participació de la colla de geganters, la colla de capgrossos, Diables i Drac de Martorell i, com no, l'alegria de la martucada. A més, la plaça de l'Església s'ha convertit en una sala de cinema a l'aire lliure amb la projecció de la pel·lícula Helio. I ja ben entrada la nit, la cultura popular ha tornat a ser la protagonista amb la cercavila nocturna dels gegants i el ritme de les Cebres Marching Band. Una bona festa major no s'entén sense la música, per això també s'ha gaudit d'un bingo musical. Una proposta que combina cançons, balls, molta energia i la participació del públic. Així és com la primera jornada s'ha acomiadat de matinada amb la tornada als anys 80 amb Carmela i Lídia, Àlex Martín i Cristal Carme. La Festa Major de Martorell 2026 continua endavant amb un munt d'activitats entre les quals destaquen el concert de Carlos Bauter i l'espera de Holy Party entre més música i participació ciutadana.